Ripoll posarà a la venda 6 parcel·les del sector de la Torre de titularitat municipal. La voluntat és posar-les al mercat per facilitar famílies del municipi o que s'hi vulguin establir espais de nova construcció. La finalitat principal és aconseguir fons per poder finançar projectes d'habitatge a la zona del barri vell, enfocats a la rehabilitació. S'alça doncs, a lloguer per dinamitzar, per retenir persones, per captar un altre cop persones cap al barri vell, perquè els barris vells de les ciutats no poden estar despoblats. Queda més que intentar-ho, o sigui que el que no acabem de veure tampoc és que doncs, 6 parcel·les que es tenien s'alienin les 6, creiem que podia conservar alguna amb alguna visió, poder no a curt termini, però a llarg termini, de que s'hi pogués fer alguna cosa. Tots els grups municipals coincideixen que hi ha un problema real d'habitatge a Ripoll per manca d'oferta de lloguer i de venda. El PSC considera que aquesta és una qüestió pendent i que la política municipal ha de concretar actuacions i el finançament per a fer-ho. Per això, insten a recuperar el pla local d'habitatge, actualitzar-lo i fer un pla econòmic per tirar-lo endavant. És evident que les administracions superiors no han ajudat els ajuntaments a poder fer polítiques ambicioses en matèria d'habitatge, però sí que creiem que es podien haver fet moltes més coses aquests últims anys i, de fet, seran uns deures que crec que en aquest cas l'alcalde Monell deixarà pendent. També es volen vendre 2 habitatges del carrer Josep Maria Pellicer. En els darrers anys han servit per poder-los oferir en situacions d'emergència. La voluntat és poder-ne adquirir més al barri vell i destinar-los també a lloguer. Aquesta política de rehabilitar-los i, per tant, fer això, no? Continuar aquesta política de que el barri vell no ens quedi degradat, no ens quedi desert, no ens quedi despoblat i, per tant, doncs, fer això, passar de 2 habitatges municipals, si podem, 4 o 5. L'oposició considera que aquests pisos es podrien destinar a l'emancipació juvenil i que cal pensar en futur, però sobretot en present. Tenim un problema en present perquè la gent se n'està anant a altres pobles o fins i tot està pagant preus desorbitats pels pocs pisos que hi ha de lloguer i, per tant, no crec que l'Ajuntament es pugui permetre despendre's de 2 habitatges que no necessàriament han de ser per gent usuària de serveis socials, sinó que s'han d'oferir al mercat i començar a regular una mica aquest preu. Des de l'equip de govern s'ha defensat que en els darrers anys s'han fet polítiques actives d'habitatge d'acord amb el que la situació financera de l'ENS ha permès.